Les lesions esportives són una preocupació creixent pels joves atletes, sobretot en les noies. De fet, els estudis mostren que nens i adolescents en pràctica esportiva intensiva tenen un 70% més de probabilitats de patir lesions que els no esportistes. Les lesions esportives greus patides durant la infància poden alterar la futura continuïtat a l'activitat física durant l'edat adulta. Això augmenta el nombre de ciutadans europeus sobre els quals és interessant treballar la prevenció de lesions. L'esport no només manté saludables els atletes joves, sinó que també estalvia diners pels sistemes de salut. Hi ha multitud d'enfocaments per minimitzar aquestes lesions i promoure esportistes sants, però s'han identificat moltes barreres que dificulten l'aplicació d'estratègies de prevenció. Algunes inclouen la manca de temps dedicat a l'entrenament o pocs coneixements sobre prevenció efectiva i protocols específics. El projecte Sonar pretén construir coneixements al voltant de la prevenció de lesions, a més d'oferir protocols i recomanacions efectives pels esportistes i les famílies. Treballem junts per prevenir lesions esportives i mantenir els joves atletes en el joc.